Què és l'efecte àncora? Doncs aquest concepte el va estudiar Daniel Kahneman, psicòleg i autor del llibre Pensar ràpid, pensar lent. De fet, Kahneman va guanyar el Premi Nobel d'Economia l'any 2002 sense ser economista. Va demostrar com la ment humana pren decisions de manera irracional i com això afecta l'economia real. Un experiment famós que explica Kahneman en el seu llibre és que se'ls demana a unes persones que girin una ruleta trucada que sempre para en 10 o 65. Després, se'ls pregunta quin percentatge dels països africans són a l'ONU. I sabeu el més increïble? Que els que havien vist el 10 donen una xifra molt més baixa que els que havien vist 65. Aquest número sense sentit, 10 o 65, actua com una àncora mental i el més fort és que funciona encara que no tingui cap relació amb la pregunta. Per tant, el mateix passa en la borsa. Quan tu veus aquest valor va estar a 150 euros, un analista diu que arribarà als 1.000 euros. Ja ha caigut molt, segur que puja. Aquests són els teus 10 o 65. I si et deixes influenciar per això, estàs decidint amb el sistema ràpid del cervell emocional i intuïtiu. La bona notícia: si un psicòleg va revolucionar l'economia amb això, tu també pots invertir millor que molts economistes. Només cal ser.